Xantala, bon dia, cantem. Comença un nou dia i aquí ens saludem. Jo, en principi, buscava per les meves filles un model d'educació diferent que es basés en el joc, en el respecte, en la criança conscient i en un lloc on es pogués jugar lliurement, on els pares, les famílies poguessin venir lliurement i hi hagués un respecte des d'una altra mirada. Fundar Xantala va ser per mi un projecte des del cor, realment, perquè em va venir molt des de... Sí, em llenço a tot com a mare, amb la il·lusió de poder portar alguna cosa al barri, de poder innovar, però em vaig trobar amb la dificultat de que jo sabia molt de psicologia, sabia com a mare, però no sabia el que representava un espai en què pràcticament no hi havia models. Soc psicòloga i em vaig formar com a directora de lleure. Llavors, des de molt joveneta, he estat acompanyant com a monitora a nens, a nens, i llavors des de molt joveneta, des dels 18 anys, que vaig participar molt en el món del voluntariat. Ai, se'm posa la pell de gallina aquí, perquè fa uns anys, quan va haver l'aniversari, és un goig de poder... Jo visc molt a prop de Xantala, casualment, però jo crec que no casualment, que les coses no ocorren casualment, i em dona molta alegria veure tants nens, tantes famílies que tenen una base amb el respecte, amb el carinyo, i que jo crec que ha calat el que somiaven en aquella època la gent que estàvem en projectes d'educació lliure, somiàvem que la idea de l'educació lliure o l'educació viva calés a l'escola pública, i això ha passat. Quan em vaig començar a treballar a Xantala, que això és fa 10 anys, em vaig sentir molt bé, molt a gust. Venir aquí a Xantala per primera vegada, me'n recordo que quan vaig entrar era un dia que feia molt de sol i llavors els rajos de sol entraven per la cuina, després hi havia totes aquestes llumetes, vull dir, aquest espai que és tan càlid, no? On tot el material és de fusta i hi ha els colors dels materials així molt alegres, em va fer sentir molt bé. Doncs mira, perquè té molt a veure amb la meva història de vida, perquè, per una banda, quan jo era petita, van haver-hi moments de la meva vida que no els vaig viure molt bé a l'escola i em vaig sentir una mica sola i a vegades també em vaig sentir una mica jutjada i vaig veure que no hi havia ningú que m'acompanyés o que tenia algun conflicte o algun malestar amb algú i ho passava malament. I llavors vaig veure que aquest model d'educació acompanyaven molt aquests aspectes. Acompanyaven la part de les emocions, acompanyaven a poder dir el que tu penses, respectant el que pensa l'altra persona. Sí, hi ha diverses coses que jo crec que m'agradaria que milloressin, no? Per una banda, hi ha alguna que ens condiciona molt, que són els recursos materials, que són els recursos econòmics, perquè, no sé si ho sabeu, però aquesta escoleta, aquest projecte educatiu, es sustenta gràcies a l'economia de les famílies. També una de les coses que m'agradaria millorar, com per fer una mica d'autocrítica, que està una mica condicionat per aquesta cosa que us deia de tenir recursos o no, és poder estar més en contacte amb altres models pedagògics o amb altres models educatius o també poder tenir més contacte amb altres entitats del barri. En realitat és al revés. Nosaltres establim l'aprenentatge a través dels vincles i això té molt a veure amb això que us deia, una de les bases fonamentals de la pedagogia lliure o viva és l'acompanyament emocional. Llavors, nosaltres el que diem és que els aprenentatges es produeixen o es donen a través de les emocions. I llavors tot el que fem és acompanyar emocionalment a les criatures.
perquè buscàvem un lloc on hi haguessin, com que poguessin tenir molta mirada, no? Que hi hagués un acompanyant cada pocs nens i nenes. Això, no? Que tingués un espai on pogués tenir un adult sempre disponible, on nosaltres també poguéssim participar molt com a família. Sí, sobretot perquè veiem que està molt acompanyat, que nosaltres també davant de moments de poder necessitar eines com a família o recursos, no? Pues sempre podem anar als acompanyants, no? I ens donen un cop de mà. Xantala és més que un projecte educatiu. No? Al final és una comunitat i fem moltes coses entre les famílies, amb els acompanyants, amb les criatures. Sí, carinyo. Preparem moltes coses, a part de l'espai matinal, no? Que és on estan els infants. A les tardes sempre fem parts juntes, muntem activitats de cap de setmana. Sí, això és una cosa que diem moltes vegades, no? De dir, ostres, tant de bo, no? Jo hagués rebut aquesta educació, els meus pares m'haguessin portat aquí o així. Sí, clar, ens hagués encantat. Suposo que totes acabem donant a les nostres filles el que ens hagués agradat rebre a nosaltres. Sí, sens dubte. Jo crec que sí. O sigui, al final, quan nosaltres prenem la decisió de portar-los aquí, perquè ara també ve ell aquí, és perquè pensem que aquí poden estar molt millor que altres llocs, no? Ells sempre volen venir. També és veritat que rarament et diuen no vull anar a Xantala. O sigui que, jo crec que sí. Sí. Ho faig contínuament. Sí, sense voler, no és una cosa que et proposis, no? Vull dir, al final jo crec que totes quan estem contentes amb algun servei, no? Jo què sé, algun lloc, sense voler, clar, nosaltres parlem molt de Xantala.